De la fibra a la peça de vestir. Darrere d'una peça de vestir de gènere de punt s'hi amaguen tot un seguit de processos que van des de l'obtenció de les fibres i el fil a la producció i l'ennobliment del teixit, el disseny, el patronatge, el tall i la confecció, l'etiquetatge i envasat i la comercialització. La filatura. De les fibres naturals, com el pèl de l'ovella, els capolls dels cucs de seda o de la flor del cotó, s'obtenen el fil de la llana, seda i cotó, respectivament. L'obtenció del fil a partir de fibres és un procés complex que consisteix en la neteja i l'estirament fins a formar metxes que s'afinen i pentinen per posar-les paral·leles per acabar-les torçant i cargolant. L'objectiu és obtenir un fil prim, llarg i resistent per poder-lo teixir sense que es trenqui. Punt tàctil. Toqueu el contingut dels tres bots i esbrineu de quina fibra es tracta. La llana, la seda i el cotó han estat les fibres naturals que tradicionalment s'han utilitzat en la indústria del gènere de punt. A la segona meitat del segle XX es comencen a utilitzar fibres sintètiques que s'obtenen químicament o físicament.